què és exactament i com funciona el SWIFT, que és aquesta xarxa de comunicació interbancària, no?, que permet les transferències entre bancs, cross-border, més enllà de les fronteres. Més enllà de les fronteres. Tots ho hem vist, el nostre mateix compte bancari, l'IBAN, també el SWIFT, a vegades ens ho demanen, no? Sí. Què és això? I per què serveix? I qui ho controla? Sí. Bé, això, d'entrada, la idea va ser bona en el seu moment, perquè, escolta'm, anem a establir un sistema que d'alguna manera asseguri que les transaccions es fan ben fetes i que tenen unes garanties i tenen... Tot això està molt bé. Aleshores, això es genera a través de la gran banca, és normal, a partir d'aquí també estic d'acord. Vull dir, això ho lideren les grans entitats nord-americanes, en primer lloc, sobretot JP Morgan, que és un dels grans, Morgan Stanley, que és de la mateixa família que dic jo dels Morgan, Citibank, després també, evidentment, amb el cantó europeu tenim Deutsche Bank, Bank of Scotland, HSBC, que és un gran banc britànic, inclús hi ha el Santander, i estan tots, evidentment el BBVA també hi és. Ara, al Consell d'Administració hi ha la cosa queda més reduïda i l'única entitat, per exemple, de l'estat espanyol que hi ha és el Santander, els altres no hi són. No està el BBVA ni està CaixaBank. Bé, fins aquí dius, està bé això, està bé. On comencen a haver problemes? Quan això es transforma en una eina política.